El que has anat és una sessió extraordinària, un assaig. Sí, va ser una passada. Amb 10 tops del teatre. Sí, això era a les 12 del migdia, devia ser. Doncs no estaven tancades encara al Teatre Lliure, però cap de poca estona van arribar el que podríem dir les dames del teatre. Perquè, clar, si ajuntes la Cerdà, la Vilarsau, la Sant Pietro, ja dic la Iscla, la Laura Conejero, la Laia Marull, et dona aquesta trobada fantàstica. Jo els he d'agrair que em deixessin entrar aquí, a més, perquè... Sí, perquè això és una cosa privada, que... És molt íntima, molt privada. Què és? Home, entre altres coses perquè, per exemple, les actrius no estan maquillades. Però què és, diguéssim, això? Doncs aquest és l'assaig de l'espectacle que estan preparant per aquest vespre al Lliure. Això és al costat de l'escenari del Lliure de la Sala Puigcerver, on hi havia el Lluís Pasqual amb el seu ajudant, repassant text, perquè és una lectura d'aquestes obres, d'aquests fragments de Shakespeare. Al cap de poca estona entraven a l'escenari i començaven a llegir ja d'una manera més d'assaig general. Això era a les 5 de la tarda, en la que estaven repassant aquest paper. Des de dijous que estan tancades, que estan preparant, aquest espectacle serà únic, perquè només el fan avui, i just per una mica celebrar o per fer el tret de sortida del que és la nova programació del Lliure. Hi ha tres itineraris aquest any, parlant de Nàpols, parlant d'Argentina i també de Shakespeare. Shakespeare sempre hi ha bones excuses per fer-lo. Aquest any, el 2014, es commemora el 450 aniversari del seu naixement. Amb totes aquestes dames del teatre, unes de més veteranes i altres més joves, des de la Cerdà fins a la Laia Marull, vam poder parlar amb elles, va ser un gust parlar amb elles, demanar-los per Shakespeare, demanar-los què significava aquesta trobada d'amigues. Em van dir totes elles molt amigues. Són amigues, és el que t'anava a preguntar. Si hi ha cordialitat... Si més no, a l'hora de parlar a la càmera, totes eren molt amigues. I és un espectacle realment bonic perquè barreja la música en directe, barreja la cançó, també són 3 noies els que canten, i els homes estan per la direcció musical, pel piano i pel violoncel i la bateria. Vam parlar amb elles i aquí teniu el reportatge. Ja no hi ha entrades gairebé, vull dir que si voleu anar, espavileu-vos, perquè això serà avui al Lliure a 2:45 del vespre. Perquè això són com aquelles reunions de família o aquelles reunions entre amics que no es poden repetir, però quan es repeteixen surten malament. Totes aquestes actrius tenen algunes una llarga, els altres una mitjana o una curta història, però totes han passat per aquesta casa. I tant, amigues, i bé, per mi una retrobada amb en Lluís, que fa molts anys que no ens retrobem, i després el plaer de poder dir uns personatges masculins que mai a la vida haguessi somiat poder dir, encara que sigui petits trossets, no? I és un joc entre nosaltres, un joc de dir, mira quin luxe, avui ho podem fer, no? M'he retrobat amb l'Emma, que ja teníem ganes, sí, teníem una mica de mono. El meu Shakespeare, ara preferit, és el que vindrà, que és el Rei Lear, sí, amb la Núria Espert i amb en Lluís. Qui més hi ha? No, amb la Míriam no, ens hem conegut ara. La Laia... No, tampoc havíem treballat mai. Com retrobant-me, que havia treballat, per exemple, amb la Rosa Maria Cerdà al cinema, però clar, trobar-me compartir tables és una altra cosa, encara que sigui només per una nit, això ja és molt, sí. Són tot dones, com diu la Cerdà, abans ho feien homes. Per què? Abans ho feien homes i ningú deia res, doncs ara ho fan dones. Ja n'hi ha prou. No toqueu més. Així comença, amb la nit de Reis. Realment serà una passada veure aquestes dones. Només aquest dia, això és especial. Una oportunitat única. Una oportunitat única, com deia en Lluís, de dir, bueno, és una trobada per començar i llavors les trobades està bé fer-les una vegada i prou. Perquè són més exclusives. Exacte. Avui a 2:45, recordem, al Teatre Lliure. I la notícia...